Bona tarda a tothom. Benvinguts al 6è capítol de la comarca. Estem aquí a la nostra base i vaja, tinc aquí preparat una mica l'ordre del dia del capítol. La idea d'avui és aconseguir perles d'Ender per poder trobar el portal Alen, construir-nos cofres d'Ender també que ens permeten, si recordeu, doncs, intercanviar objectes entre un cofre que podem tenir aquí i un altre que podem tenir a la mina i un altre que podem tenir a la fortalesa, etc. Ja ho comentarem quan els creem. I per últim, trobar el portal Alen. Bé, dit això, entre capítols he estat avançant una miqueta, sobretot en l'obtenció de materials. Tinc allà baix a les mines unes quantes coses coent als forns, però vaja, 34 diamants més, això és el que té el pic de Fortuna 3 que hem aconseguit amb els encanteris. El que passa és que necessitem una via si pretenem seguir amb el mode de supervivència durant uns quants capítols més sense extras, i aquesta és la idea d'aquesta sèrie. Doncs hauríem de buscar una forma ràpida d'aconseguir experiència per poder fer encanteris, etc. Anem a deixar les coses... Home, havia agafat els ossos perquè havia vist aquest animal per aquí. Va fer estona que no el veia. Molt bé, doncs ja tenim un gos, perfecte. Hola, gos. Això, a part de que fan gràcia sempre el tema de les mascotes, doncs a més és que davant d'esquelets i coses així doncs ens ajuda una mica a protegir-nos també. Recordeu que havíem fet l'altar de pocions ja, és a dir que abans d'anar a matar el drac doncs farem algunes pocions també. Possiblement prepararé els ingredients entre capítols i així doncs recordarem en directe doncs com es feien. Tu intentarem deixar-te, a veure, vine amb mi dintre de casa. Intentarem deixar-te aquí perquè no moris, perquè ets ben capaç. Hola, gos, vine aquí. Iapa, queda aquí. Molt bé. Anem a allunyar-nos una mica de la base, més que res perquè si hi ha algun creeper simpàtic que es pugui rebentar alguna cosa mentre lluitem, doncs almenys no tinguem la mala sort que ens destrueixi alguna part de la base, d'acord? A veure què trobo per aquí. La idea és trobar uns quants endermans, que ja sabem que no tenen una tassa d'espawneig massa elevada, per tant no és fàcil trobar-los. Mira, no plou sota els arbres. Bé, deixeu-me que faci una mica de recerca i captura de les perles d'Ender, aconseguir les perles i connectem després perquè això tampoc té massa interès, oi? Déu-n'hi-do les criatures malvades que hi ha per aquí al mig. Hola de nou! Torno de les mines perquè al final he baixat de les coves, que és on més fàcil és trobar endermans. La veritat és que ha sigut complicat. Molta tentació d'agafar-les amb el mode creatiu, la veritat, però vaja, de moment ens mantindrem amb el mode de supervivència, com a mínim fins que acabem el lore del joc. Mireu, 16 i 12, sabeu que les perles d'Ender no es poden estaquejar més de 16, i vaja, amb això n'hauríem de tenir prou, com a mínim, doncs, per poder trobar l'Stronghold i complementar també els ulls, doncs, que fan falta pel portal. El que sí que podríem començar a pensar en fer és el cofre d'Ender. Llavors ara la idea és fer 2 cofres d'Ender, després tindrem toc de seda i això ho podrem moure, d'acord? Però per ara no és el cas, així que el que podem fer és posar el cofre d'Ender aquí, d'acord? I aquí doncs podem decidir què hi volem afegir, i aquest ens el guardarem i el posarem en el portal Alen. Posarem l'obsidiana aquí, que ens pot ser útil. No sé si posar algunes perles més d'Ender, potser podríem agafar les 3 bales flamejant que ens queden i endur-nos una sèrie de coses, tot i que acabarem tornant aquí. La idea és endur-nos l'obsidiana, sobretot, doncs perquè així tindrem una forma de crear un portal a l'infern que després podem fer servir per desplaçar-los nosaltres entre la nostra base i el portal Alen. Això també ho volem posar, això també ho posarem en el cofre d'Ender, que sempre està bé tenir-ne, això també. Bé, de moment crec que hi podem posar una mica més de menjar, també. Aquí tenim més carn i aquí tenim un estac de pastanagues, perfecte. Tot això ho posem aquí, això també, parell de cofres, perfecte. Doncs apa, després d'aquesta bona estona de preparació anem a dormir i començarem a dormir a la taula d'encanteris. Mare meva, potser sí que és hora de dormir. Ara ja podem marxar, ens posem els ulls d'Ender a l'abast. Recordeu, ara el que hem de fer és llançar l'ull de l'Ender amunt, d'acord? Veieu que vola cap aquí? Perfecte. Esperem que no es trenquin gaire. Llavors ara anem seguint aquesta direcció. Esperem que a més tinguem la sort que estigui ben a prop. Això seria molt interessant, la veritat.
Molt bé, haurem de passar aquesta muntanya, seguim cap allà. Per això us comentava que faríem un altre tall, perquè normalment amb aquestes coses, a no ser que tinguis molta sort i estigui molt a prop, és una bona estona entre que un es desplaça, va tirant la perla o l'ull l'Ender, quina mania, i aconsegueix trobar el lloc que busca, no? Doncs vaig a veure si ho trobo pel meu compte, aniré tirant l'ull fins que arribi l'Stronghold i un cop estigui en la fortalesa del portal a l'End, doncs intentarem explorar-la plegats, tot i que és possible que haguem de fer un altre tall, perquè no és tan fàcil trobar el portal a l'End i a vegades també es fa llarg. Vinga, fins ara. Hola de nou! Finalment hem trobat la fortalesa. Tampoc ha costat gaire, la veritat. Veieu que encara tinc 16 ulls aquí en l'inventari de la mà, així que vaja, la cosa ha sigut relativament ràpida. Tenim l'entrada cap a sota que ens porta al portal de l'End. He posat aquesta escala aquí perquè, déu-n'hi-do, la profunditat que hi ha. Peculiaritat que està al costat d'una mineshaft, això ens anirà molt bé per a obtenir recursos. Ja sabeu que les mineshaft, aquesta espècie de mines abandonades, tenen bastants recursos, així que vaja, aprofitarem en algun moment per fer una mica de mineria. La fortalesa està aquí sota, ja veieu que he fet una mica de cales per baixar i d'obertura per aquí, per poder accedir una mica a la fortalesa i vaja, anem a veure què ens depara aquesta fortalesa de l'End. Ja sabeu que podem tenir sort i trobar el portal relativament fàcil, m'interessa portal, m'interessen les biblioteques aquestes en les que també podem trobar normalment una bona quantitat de recursos, així que vaja, intentarem trobar això. Si veig que és fàcil, ho farem plegats, si veig que no, ja desconnectaré i tornaré a connectar quan ho trobi. Que faré aquesta vegada, que és un bon truc, en zones en les que hi ha torxes posades pel propi joc, per les pròpies estructures, és interessant posar les torxes d'alguna manera que sapiguem que hem passat per aquí nosaltres, no? I que aquesta torxa que hi ha no respon a alguna que hi hagués posat al mateix joc. Molt atents en aquí, perquè és molt possible que surtin criatures malvades. Perfecte, primer cofre, a veure què tenim. Res massa interessant, botes de ferro no en vull, gràcies. Sento un slime, possiblement. Mira, allà hi ha les biblioteques, una biblioteca com a mínim. Torxes i més torxes, algú ens ataca, així que compte. Vale, aquí estàs. Molt bé, perfecte. A veure què ens depara aquest... Oh, mira, de moment el que ens depara són uns quants diamants. Mai estan de més. I ja veieu que amb el pic de fortuna, n'hem obtingut 7. Podem recollir una bona quantitat de fil, també. Flama, no està mal. Ho podem deixar, que no ho volem. Això ho podem deixar, això ho podem deixar. Totes aquestes coses que ara mateix no vull, les puc deixar aquí. Sí, perfecte. Tenim el nostre cofre d'Ender que voldrem posar al costat del portal, també. Així que els llibres ens els emportarem. La brúixola, no n'havia fet cap, em sembla, encara, més que per fer el mapa. Vull dir que no en tinc cap a sobre, així que me l'emporto. I vaja, sempre aquestes llibreries, evidentment, després, una de les coses que s'ha de fer, a no ser que vulguem aprofitar aquesta llibreria en si mateixa per alguna cosa, és trencar-ne unes quantes i obtenir uns quants llibres, no? Perquè els llibres són molt útils i no són gens baratos de fabricar. Anem a mirar per aquí si hi ha algun altre cofre. No tenim opció de pujar a la llibreria de dalt, no veig cap escala. Aquí està l'escala. Perfecte, a la llibreria de dalt sempre hi ha un cofre amagat, també, junt amb alguna possible criatura. A veure, perquè a vegades quan les fortaleses queden així desmuntades, alguna part del loot es perd. No és el cas d'aquesta. Anem a fer el que hem dit. Paper en principi no el necessitem, però ja que hi és, l'agafem. Perfecte. A veure si tenim sort i trobem el portal relativament de pressa. Creeper! Creeper, sort que se senten, perquè si no... A veure què tenim aquí, res interessant. Aquí sembla que continuem per la fortalesa. Home! Molt bé, així ens assegurem que no ens spawneja cap criatura mentre estem per aquí. Si no teniu unes certes mans amb el joc, no us recomano que feu això que acabo de fer, que ha sigut una mica instintiu, però vaja, la veritat és que és una mica perillós l'Enderman. Molt bé, tallo i deixeu-me buscar-lo i quan el trobi connecto i acabarem l'episodi en allà. Vinga, fins ara. Molt bé, finalment l'he trobat. No us diré que ha costat poquet perquè no és veritat. Doncs res, ens quedarem aquí en el portal, assentaré una mica les coses, posaré el llit en alguna zona d'aquestes d'aquí, si em deixa, i res, i al proper capítol activarem el portal. De fet el portal el podríem activar ara, no?
i acabar l'episodi. Sort que n'he portat uns quants perquè Déu-n'hi-do els que faltaven. Molt bé, doncs apa, amb aquesta imatge de fons, amb el nostre portal a lent, amb la possibilitat de matar el drac, ens despedim fins al proper capítol, en el que ja serà el moment de matar el drac i preparar la nostra invasió de les ciutats de Len per aconseguir les ales, les shulker boxes i totes aquestes coses que ens falten per poder construir amb una mica més de tranquil·litat. Vinga, fins aviat i un plaer.